Bon dia des del cau de Raboses, de Turballos. Avui toca collir el raïm, fer el vinatxo, fer el vi. La veritat que tinc jo sí és la del monastrell, el negre, tinc monastrell, veieu? Després el blanc, que ja està un poc, veieu? Este és el macabeu, això es diu macabeu. I va més avançat que el negre. I després tinc dos negres, seria, ahí està el macabeu. Tinc dos negres, que és el que vos he comentat del monastrell, i la garnatxa tintorera, que diuen, que us dona més coloret. Bàsicament, la diferència que hi ha un dels altres és si li dona més color o suc, m'enteneu? Això, un poc. Al final era això, optar per dos varietats negres, com era això, el monastrell, i el que diuen la garnatxa o la tintorera, el que tinc, el que fa, que li dona el color més negre, més enrogit. I el blanc, doncs això, el blanc, però home, el blanc, ja està, el macabeu, d'acord? Este fa un suc brutal i si te'l deixes ahí penjant, el fa pansa ahí directament. D'acord? Doncs avui estem en esta faena. Esta faeneta ara per així sense que se'l conega a l'home que fa. Ahí està, collint-ne. Les tisores de podar també s'utilitzen els falsonets, jo el tinc per ahir. Ara, diuen els cegos, no s'hi veuen. Falsonets, el falsonet, ahí està. Veieu? El falsonet, no sé si veurà bé. I va bé per a... Jo soc zurdo, i talles i en pau. Ara, les tisoretes, doncs home, sí que sempre serà més ràpid, no? Però mola més, està més xulo. De formes tradicionals. Este té dentetes, n'hi ha altres falsonets que són llisos, que no té les dentetes. Vale? Bo, no emprenya més, que tenim faena. A la baix, que adeu. Ei, estem a CPL, mireu, no res. Una carretilla així. Una carretilleta així només. Però bo, tenim per 4 gots de vi, bons són. Ara què és el que fem? Llevar el que és la raspa, estem a iniciar malleta, i llevar la raspa i el granet el fem ahí baix. Jo ara m'ho prepararé, l'he posat ahí, i així ahí en el poal anem tirant totes les raspes i això després el compost. Com va quedant ahí els graners soltets, i això serà el que després, això, com es diu, xafigarem. Veieu el que vos comentava jo, el macabeu, total, com són 4 ceps, no res, del macabeu i el negre, que era el de la garnatxa i el monastrell, ho fem tot junt i en pau. Després pensarem si ho deixem com a vi dolç, sense vaquejar i sense res, pel poc que n'hi ha, o si sacsem alguna ampolleta i que fas això al vi, ja ho veurem. Bo, seguim, que hi ha faena. A la va. Veieu, ja està. Tenim ja la carretilla feta, ahí 2 poalets que han eixit de raspes que ara tiraré allà a la torba, i són 2 capassets que han eixit. Comencem a xafigar i després ja el passarem així a la premseta esta que tenim, i en fi, després ja el passarem ahí al cànter. Amb el cànter, i no ho sé, ahí necessito... Això serà un cabàs i mig, quants que serien de quilos això? Que cabàs que eren? 25 quilos. Pues 25 quilos, jo què sé, 50 està clar que no n'hi ha. Són 2, n'hi haurà 40 o 35. En fi, ja està, doncs anem a continuar en el procés. Així tenia un cub tradicional que vam fer en el seu moment, el vam gastar, i ara el tenim sempre, per si a cas, a punt per gastar-lo, però no l'utilitzem. Necessita l'aixeta per baix, i ara el tenim tot tapat així, just en els que tenia, i això, ahí estan els taulons, no sé si vos ho mostraré.
taulons ahí, i ho xafigàvem per això, de forma tradicional, ahí damunt, i ala, descalços, enganxats a agarrats i dalt, les mans darrere de la cintura i a l'atac. Ja que estic així, aprofite i us ensenye que ja estan eixint els alls. Ja estan eixint, ja. Ah, yes. Ara el prosegal és també espectacular, saps? Espectacular. Mireu, així el primer cavall d'esta taula, ahí, mira. Ja són els capvisses que vaig posar per a els alls tendres. I en este solc, l'altre i l'altre, els tres, ja veu? Ja és el lleig, ahí estan. Ahí, hem d'anar buscant-los enmig de la jungla esta del brosegal. Però es veuen. Ahí, per exemple, veus? Ahí està, companyia de la junça. Companyia de la junça dels ous, que això, si valguera diners, la junça seria milionari, seria, veus? Sí, també es veu bé. Vas resseguint, vas mirant. Sí, ara, clar, no vull palpar ni fusar la brossa perquè podria fotre-los a ells també. Veus? Ahí està. Entre això, el citró, es diu el citró, i la junça, el verdolague, en fi, una flora interessant. Va, seguim, que m'ha deixat ahí el companyero, el meu company allà xafant raïm, i després dirà que jo no faig faena. Va! Ei, estem així pegant i continuem, mira, estem ahí apretant tot el raïm, va gotejant, i en fi, i recordeu, hem llevat totes les raspes, només estem prensant, primer hem xafigat, una miqueta de pur granet, d'acord? Ja que estem ahí és la flor, que vaig eixint el suc, tampoc anem a treure-li l'animeta per ahí, no? I el que dona. Ja està, el pitxeret ahí, i així ho hem tirat, no res, un cul, si pel cas, mireu ahí, no res. No sé si ho veurà bé, però va. El bidó este el deixarem, què són, 7 o 8 dies, més o menys. Ho tirarem tot el gra este que està ahí apretant-se, i després el posarem per damunt per a que faci el capell. I així ja sabeu que es fa el capell, ell es tanca hermèticament per dalt, ja no hi ha connexió entre l'exterior i l'interior comença a pujar la temperatura i comença a fermentar. I clar, són uns dies, no te'n pots passar massa, que eren 23, 24 graus, una cosa així, per ahí, per la vintena, per ahí més o menys, perquè si no després el que provocava és això, no? Que Sant Vinagre, que ja tenim molta experiència nosaltres així amb el vinagre, i ja això, al final te ho acabes ensenyant. El cas és que tornarem a tirar, ara després d'acabar amb el procés, ho tirarem així dins, allà damunt farà el capell, i ja ho taparem, li posarem un poc de sensor de temperatura ahí dins el cable, que no sé on estarà això, però bueno. I simplement és vindre tots els dies, una miqueta, una estoneta ahí, i sacsar, vull dir, manejar una miqueta, manejar el capell de baix cap amunt, de dalt cap avall i de baix cap amunt, això, manejant-lo uns dies, i després ja serà trastombar-lo ja al cànter que us havia ensenyat jo abans, el cànteret eixe, i en fi, ja esperar que es produïsca el miracle. Com que ara en acabar, us acabaré de mostrar. Això ja és suc de raïm, això ja és el most, A l'agost, què? Figues i most, encara que estiguem a finals de setembre, que això ja és Sant Miquel, Sant Miquel, per Sant Miquel estiuet de Sant Miquel, i a gosaes, peguen capotaes que aquests dies, avui ja més fresquet, però ahir, després ahir, calor a manta, punta pala. A veure si ja se'n va i que... En fi, bo, després més. Hala, ànimo i avant. Ei, mireu com ha quedat. Hem posat ahí en el bidó, conforme us ho he mostrat abans, i que no entren els mosquits, però al mateix temps tinga la seva ventilació, l'hem deixat ahí aquesta malleta, negat ahí en el cordell, i ahí dins està un pilot de granet del raïm, i prensaet, que li fa de capell, que comentàvem adés, estarà ahí una setmaneta més o menys, i ja després ho trastombarem, i ja ho passarem al cànter aquell d'alumini que,
Us he mostrat abans i en fi, ja m'ha vingut al cap també, així us mostre el Pancígol. És que he vist ahir el cànter, veieu? El cànter aquest de 6 serà el que... Ara gravant-se bé, no? Sí. On ja trastombarem ja tot el procés i tota la història. I el Pancígol, oh yes, que vam fer aquell dia, si en recordeu, però sé que ho lleva això. Ahí està, era. Ja li van pegar un mosset, avui li he pegat una ditadeta, però, perquè ho vegeu bé, a veure, mira com està tu. Espectacular, oh yes, a veure, vos ho diré ara. Me cago en la mare que va, tu. Està així, ni barretes energètiques d'ixes, ni la mare que va. Això sí que el dona un xut d'energia brutal. I així ja l'agarres la xalla i acabar. Em Déu, no cagui. Està bosa, saps? El pròxim dia ja he d'acabar de pelar el blat, és que ho vaig comentar, i ja està, ja sembrar-lo, ja, perquè setembre, octubre, novembre, desembre, què? Què diu la xerraeta? Qui tinga blat, què? Que sembre. Doncs jo el tinc, jo el tinc, però clar, falta acabar-lo de pelar. Bé, doncs ja, fíjalo. I en fi, i allà, això, el tema del vi, jo què sé, si en voleu saber més, busqueu per ahir el lèxic del vi i del raïm al comptat, en format PDF també, com també en papers, i ho mireu per Amazon, i al cap i a la fi el que he fet jo ha sigut aplicar els coneixements de la gent major, que ho han fet tota la vida, d'acord? I ahí està tot ben ressenyat i tota la història. Bo, doncs, així acaba ja el de caps, bascosos, un dissabte boníssim que ens ha eixit, la frescoreta primera, però després ha anat arreglant-se el matí, ja que molt bé, i en fi, un altre dia més i millor. Ànim i avant, l'ataque, adeu.